La Universitat Andorra ja ha obert les preinscripcions pel nou curs universitari. Assegura't el futur i tria el bachelor europeu que més t'agradi. Informàtica, administració d'empreses, ciències de l'educació i infermeria. Ensenyament professional superior i carreres online perquè estudiïs en plena llibertat d'horaris. Entra a uda.ad. Universitat Andorra, oberta al món.